Mestre Güell. De què devia ser, professor, aquest tio? De plàstica? Al Costa Freda? No, al Costa Freda no. Al Pedrolo mínim. Però tu has tingut mai un profe de plàstica que es mereixés el nom d'un carrer? No, més aviat hi vivien al carrer. A part, fot pinta de ser antic i abans no devia existir l'assignatura de plàstica. Sí, al Costa Freda no la fèiem, l'assignatura de plàstica, no. Però tu no n'és el Pedrolo. Ai, clar, sí, jo anava al Pedrolo, és veritat. I t'imagines el nom d'un profe del Pedrolo en un carrer a Tàrrega? Home, si hi ha al carrer Alonso Martínez, per què no? Collons era l'Alonso Martínez. Ara no et desviïs, centrem-nos. Mestre Güell. Mestre Güell. Vale, devia ser profe de, no sé, de mates. Ah, si fos professor de mates devia resoldre algun teorema molt complex. Sí. El teorema Martínez, per exemple. Hòstia, però no em quadra, perquè pensa que el cau porta el seu nom. No són gaire de números, els hippies aquells. Sí, devia ser hippie? Sí, el típic hippie dels anys 20... Dels anys 20? Del 1820. Ah, 1820. No sabem res, eh? No sabem res i no som res. Ja ho pots ben dir. Mestre Güell. Qui devia ser aquest personatge? Fora! Fora de la meva ment! Què fots? Fora! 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 Ja! Fora! El carrer Mestre Güell és com un Sant Joan a Tàrrega. És estret, però es pot fer llarg i pesat, sobretot si tens un gos i al teu veí li agraden més els petardos que un runner, Sant Eloi. Comença, com tots sabreu, aquí, al pati, on tots vosaltres, segurament, alguna vegada a la vida, l'haureu començat, però no l'haureu acabat mai perquè hi ha moltes distraccions pel camí. Hi ha kebabs, hi ha sushis, hi ha escoles que eren de monges, hi ha bars on el més fluixet que et posen és un carajillo de JB i en poden confondre la sacarina amb la... Al final de tot hi ha una rotonda trista. Aquí a la terrasseta encara no he dedicat mai cap cançó. La rotonda no és un country, no cal que recautar. No té cap escultura, no té cap lletra de Tàrrega, no té cap tassa gegant, però té una mica de vegetació i un pal de llum solitari aquí al mig. La rotonda que la presideix, també allà al carrer Mestre Güell, té, si us en recordareu, un tractor a dalt, solitari també. Si fóssiu rotonda, què preferiríeu tenir al damunt? Un tractor o un pal de llum? És una pregunta que segurament mai us haureu fet, com tampoc us heu preguntat mai, sembla ser, qui va ser Mestre Güell? Saps qui era Mestre Güell? Sí, Qui era? era un profesor de Jacint Verdaguer. Uy, no, yo no soy de aquí. Aquí era Mestre Güell. Ni idea, Però vius al carrer Mestre Güell, no? Però no tens ni idea. Potser que busquem algú que ens expliqui qui va ser Mestre Güell. Anem a seure amb aquest banquet, amb calma. Em deixaré coses si va fer Bueno, ja les explicarem un altre dia, farem la segona part si cal. Molt bé, Vinga, seiem? seiem aquí. Perfecte. A veure, amb una frase així ràpid, qui va ser el Mestre Güell? El mestre Güell va ser un dels màxims exponents de la cultura a Tàrrega. O sigui, ell es va fixar un objectiu de vida, que va ser regenerar la societat targarina a través de l'art, de la cultura i de la música. Si estaríem d'acord que és una persona que es mereix un carrer de Tàrrega. Sí, sí, i tant. És potser del segle XX el personatge que més es mereixia un carrer a la nostra ciutat, perquè gràcies a ell moltes coses que tenim avui doncs, són fruit de la seva feina. A veure, jo crec que hauríem de començar pels inicis. El mestre Güell, ell aprèn solfa, música, li agrada la pintura, llegeix molt perquè tenen la llibreria a casa, és una persona que es culturitza molt i el seu objectiu és això, salvar Deixa passar Tàrrega. aquest home. Bones, Dia. què tal? Bon dia. Aquí parlem del mestre Güell avui. No es coneix com a Josep Güell, és Mestre Güell. Sí. De què era professor? O No, per què... perquè és el director de l'Orfeó, el director d'una orquestra o d'un orfeó o del que sigui, és el mestre. O sigui, no era professor de res. No,
Hòstia, vale. Fa de professor de diferents coses durant la seva vida. Per exemple, està a l'escola dels oficis. Però no és professor d'una escola. No és professor Sí, d'escola, vale. és mestre. El nom de mestre ve de la part musical, Vale. de la part de direcció Vale. d'un conjunt coral o d'un conjunt musical. I funde l'Orfeó i es veu que és algo com molt gros perquè arribi fins i tot a ser com Sí. el segon més gran de Catalunya o alguna cosa així. A veure, quina competició hi havia? No hi havia cap competició. Ell agafa i el seu objectiu és que el poble torni a sentir les cançons tradicionals seves i el seu amor a la pàtria i a la cultura i a Catalunya, doncs, el vol transmetre amb això. I també el seu objectiu és alliberar espiritualment Tàrrega, que ell deia, té molts escrits, que Tàrrega està plena de vici, està plena de corrupció, Com avui en dia. de caciquisme, etc. Home, I ell tot igual. vol renovar aquest esperit, d'aquí la paraula nova, Nova Tàrrega, Orfeó Nova Tàrrega, perquè vol una Tàrrega nova, una Tàrrega millorada culturalment, espiritualment, socialment, fins i tot. Hi ha un aspecte social aquí. D'aquí també suposo que ve la revista Nova Tàrrega, també. Sí. Tota Tàrrega veig que té una mica de relació amb el mestre Güell. Tot va relacionat. El cau de Tàrrega té el nom del mestre Güell. Té alguna relació, això? Sí. Sí, perquè el mestre Güell és una persona que li agrada instruir els nens amb la música, amb l'art, amb la cultura, i això es reflecteix, doncs, en què el record de molts targarins és de la seva infància amb el mestre Güell o sentint el mestre Güell. Ell sabia que realment suposo que ho sabia, no?, que tenia aquest impacte per Tàrrega i que després sigui tan reconegut, o s'ho podia arribar a imaginar, o què? Ell era una persona que no era molt humil, no es posava mai medalles i sempre diguem que no era una persona orgullosa, que n'és com aquí el Freddie Mercury de la cançó targarina. Acabem l'última pregunta. Com va morir Mestre Güell? Ho sabem? Mestre Güell va morir fent el que feia, el que li agradava, assajant a la sala d'assajos de l'Ateneu. Estava assajant un diumenge al vespre i mentre estava assajant es va ferir, va caure pla a terra, el van haver d'agafar, portar-lo cap a casa i l'endemà dilluns de mercat moria. A casa seva, estesos pels metges targarins. I la manifestació de dol que hi va haver a Tàrrega aquell dia, fins s'agafa el fèretre del mestre Güell de casa seva i es porta fins a l'Ajuntament i a l'Ajuntament passa tot Tàrrega a dir-lo el seu últim adéu. Fins aquí crec que ja teníem l'entrevista, crec que ja coneixem bastant el mestre Güell. Vinga. Adéu. Adéu. Estimats oients, gràcies per arribar fins al final de l'episodi. Soc el gran mestre del coneixement targarí. Què? Què us ha semblat l'episodi? Un avançat dels seus temps, Per acabar, us explicaré un acudit molt bo. Sabeu per què alguns diuen que aquest mestre era mexicà? Perquè mestre Güell! Mestre Güell, ándale, güey! Perdoneu, hòstia, que bo. En fi, a reveure, companys, i recordeu, la pròxima vegada que sortiu pels carrers, mireu ben bé on poseu els peus. Mestre Güell, güey!